Engeguem amb el ple ordinari de 24 de setembre. En Jordi Pibernat s'incorporarà de seguida que li sigui possible. El primer punt és l'aprovació de l'acte número 10 de 30 de juliol de 2019. La 8, posa aquí. La 8? Ja tinc la 8. L'aprovació de l'acte número 10. La 10 no tinc. Vale. Jo també tinc la 8. Què tens? Oh, he fet avui, no? Vale. Això és el de l'altre dia, És el de juliol. Val. Queda aprovada, no? Sí, Després, pel que fa a donar compte dels decrets aprovats des de l'última convocatòria de la Comissió Informativa, que van del número 710 al 880, doncs simplement en destacaria un, que és el 750 d'agost, en el qual es va aprovar una esmena del pla d'emergència de la sala polivalent o la sala de l'octubre, com la coneixem. El van presentar en data 21 de juny, a requeriment de l'enginyer, i ha obtingut informe favorable de l'enginyer municipal. Per tant, ja tenim pla d'emergència de la sala polivalent. Fins a quins decrets? Del 710 al 880. Com que hi ha 888 no entra amb aquest, no? No, ja no. No, és cosa perquè fan el camp de futbol, van a la zona esportiva. Sí. He vist que s'ha demanat també la calefacció del vestuari de futbol. Sí. Fem arribar a veure quines seran les parts urgents. Sí. Benvingut. Acabem de començar. Doncs el segon punt és donar compte de les actes aprovades de les juntes de govern local número 15 de 25 de juliol, la 16 de 8 d'agost, la 17 de 22 d'agost i la 19 de 5 de setembre. Simplement un petit apunt que Ben explicava que no les veiem penjades, les del 22 i les del 5, és perquè el secretari està de vacances, torna dijous, les signarà, però de totes maneres demanarem a la Diputació que s'activin els acords, perquè els acords els pugueu veure. Perquè veient les actes ja no pregunten moltes coses. Clar. De totes maneres, com que això de donar compte de la Junta es ho ha introduït en l'Ignacio i em sembla una bona oportunitat per fer un resum, si us sembla ho compartim molt ràpidament. Es va adjudicar a la Junta del 25 de juliol dos contractes de revisió, neteja i manteniment de les taulades dels edificis municipals a l'empresa Servicios Empresariales del Maresme per import de 16.720 en dues anualitats. També es va adjudicar un altre contracte, el d'assistència tècnica per la redacció de totes les connexions elèctriques i de telecomunicacions de l'Arcada de Can Verdaguer, que es destinarà, com bé sabeu, a un centre cívic. L'empresa adjudicatària ha estat Engivert, 41, i l'oferta que han presentat és de 5.989 amb 50, una anualitat per fer-ho. Després es va aprovar també el projecte d'obertura i manteniment de franges perimetrals. Finalment també es va modificar un acord de Junta de Govern Local del maig sobre les bases de la policia local. Sabeu que es va fer un procés selectiu per la provisió d'una plaça d'agent de la policia local pel sistema de concurs-oposició i bé, atès que hi ha una sentència del Tribunal Suprem de data 14 de juny, quan ja havien estat publicades les bases, que diu que no es poden agafar interins, i nosaltres havíem previst una borsa d'interins, doncs hem hagut d'anul·lar el que és la borsa. Després, a la Junta de l'agost, vam acordar inscriure una associació nova en el registre municipal d'entitats i el canvi de dades de la Junta de la Societat de Pescadors i Esportius d'Anglès. També es va aprovar la borsa de peó de brigada municipal, que té una vigència de 2 anys. Després, a la Junta del 22 d'agost es va aprovar el compte de gestió recaptatòria del Consell Comarcal de l'exercici 2018, també aplicar l'ordenança de tinença d'animals per una mossegada d'un gos a un veí i fer un requeriment a un altre veí que tenia un animal de raça potencialment perillosa i no el tenia censat.
A la Junta del 5 de setembre es va poder contractar l'empresa Fundació Sergi per la redacció d'un estudi dels habitatges buits a Anglès per un import de 13.103. És una actuació que va subvencionada per la Diputació de Girona i finalment també es van acordar canvis de titularitats de nínxols. Això és el resum de les últimes juntes. El punt número 4 ens explica les rosatons, que és l'aprovació de les tarifes del servei de recollida de deixalles, deixalleria i neteja viària per l'exercici 2019. Sí, bueno, és un tràmit perquè ja s'està aplicant les tarifes noves. El que passa que des de l'11 d'octubre l'empresa Nora va posar el pressupost d'una puja d'un 9% sobre les tarifes que tenien en el 2018. Això ja entra dintre el pressupost, ja ha entrat dintre el pressupost del 2019, llavors és un pur tràmit. Si voleu saber els imports, queda aprovat un total de 292.608 que correspon a la recollida d'escombraries i la deixalleria i 90.849 que seria la neteja viària. És aprovat. Perdó, així és el puja del 1%. Jo havia discutit si no puja o si hi havia retorn o si hi havia retorn. Ens han fet una puja d'un 9%. O el puja és del 9%. Sí, perquè això és diguéssim, es va tancar aquest acord del 2018, a l'octubre, el que passa que aquest any no s'havia portat a ple i no s'havia aprovat. Ja, i estem aprovant les despeses, no estem aprovant les tarifes. No, perquè l'anunciat posa tarifes. Estem aprovant despeses, Són les tarifes que Les ells ens apliquen a tarifes nosaltres. ja estan aprovades. No, però que ells ens aproven ens apliquen a nosaltres. És despesa, això, no? Estem aprovant? Sí. No. La despesa d'aquest any. No afecta el pressupost. pressupost. Nosaltres aquí ens centrem. No, que veiem que és una puja molt forta, un 9%. Que quedi clar que no som nosaltres l'Ajuntament qui puja als vilatans. Ja. No, m'agradaria que quedés clar. L'increment de servei general de l'any anterior, el 2018, i en aquest any és la despesa que aplica, en aquest cas ha vingut a conseqüència dels preus del Consell que ens aplica a nosaltres per aquest servei. Evidentment és un increment important que hem intentat minimitzar-lo el mínim possible, però que no ens està possible ajustar-lo més. Perquè amb aquest increment també que és molt important, hi ha alguna millora de cada node o ajuntament no? O només és el mateix, només apliquen el 9% però... Al final el reajusten, entenc, la seva estructura de costos al ser una empresa, en un servei públic i en els moments públics, però han reajustat que el compromís sigui de invertir, però no hi ha cap millora tangible. No hi ha cap millora. No hi ha millora tangible sobre la futurible, sí, però és molt raro. No, d'acord. Doncs vots a favor? No. I abstenció. El punt següent també ens en donarà compte la Rosa, és l'aprovació del conveni de col·laboració entre l'Ajuntament d'Anglès i l'ACA sobre actuacions de manteniment i conservació de les lleres públiques en trams urbans en el marc del programa de manteniment i conservació de lleres públiques 2018-2019. Es tracta d'un conveni de col·laboració entre l'Ajuntament i l'ACA sobre les actuacions a les lleres diguéssim que passen per el terme urbà. Fins ara es havia de demanar permís a l'ACA, ells et deien quan ho podies fer, però la despesa era tota de l'Ajuntament. A partir d'ara hi ha un conveni en què ells ens guiaran, ens diran quan es pot fer, però les actuacions vindran subvencionades per l'ACA amb un 80%. Llavors l'Ajuntament tindrà la despesa del 20% restant. No, nosaltres votarem a favor d'aquesta proposta perquè si l'ACA paga el 80%, l'Ajuntament paga el 20%, fins ara ho feien tot l'Ajuntament, no? Sí. Després entenem que només fa referència a la neteja. A la neteja de les estructures. No, Val. neteja, forestament, sí. Nosaltres votarem a favor.
Bons vots a favor? Unanimitat. El següent punt és el nomenament de nova representant del Consorci del Ter. Aquí simplement és que he rebut l'oferiment de ser presidenta del Consorci del Ter i per ser-ho cal que en sigui la representant i és per això que proposem al ple canviar el nomenament, que fins ara era la Rosa. Tenim una paraula. Sí, entenem que en lloc de la Rosa irà vostès. Sí, I vostè serà presidenta del Consorci del Ter. Nosaltres votarem a favor i a més la felicitem. Moltes gràcies. Doncs, unanimitat. Sí, vots a favor. El punt número 7 és l'ampliació del projecte de l'ànex 2, de la recuperació d'espais públics, per millorar la qualitat de vida ciutadana, del conveni de col·laboració entre el Consell Comarcal de la Selva i l'Ajuntament d'Anglès, dins de l'experiència aquesta que venim fent any rere any del programa Treball Formació. En Jordi, si li poseu al costat del micro, que ho expliqui ell. Engega. Ja està. Durant un mes he vist tindrem els treballadors del SOC i en lloc de fer un conveni nou s'ha fet una ampliació del conveni que ja teníem de l'estiu, ja que es treballen els mateixos carrers que hi havia el projecte anterior. El cost per l'Ajuntament? 1.550. I el personal, de quin personal disposarem? Un paleta i un peó. No, el nostre grup veu correcte i a més, si la gent que no treballa li podem una oportunitat perquè vagi a perfeccionar el treball i l'estudi i votarem a favor. Doncs vots a favor. Unanimitat. El següent punt és una moció en defensa dels drets civils i polítics. Aquí l'Ajuntament simplement desitja col·laborar amb l'Oficina de Drets Civils i Polítics de la Generalitat de Catalunya. Entre les seves atribucions hi ha assessorar el govern, promoure el coneixement i la reflexió entorn d'aquests drets, mantenir un contacte fluid i col·laboratiu amb les entitats. I per tot això el que proposem és, primer, vetllar de forma proactiva, participativa i unitària per la protecció, defensa i coneixement dels drets civils i polítics entre la ciutadania i el teixit associatiu del municipi, ho farem a través del Consell del Poble, promoure la formació en matèria de drets civils i polítics als treballadors i treballadores municipals per tal d'incorporar-ne el seu coneixement de forma transversal en tots els àmbits d'actuació i gestió. Tercer, facilitar la guia de l'Oficina de Drets Civils i Polítics a tots els treballadors i treballadores que tenen a la ciutadania a fi d'optimitzar la detecció i identificació de possible situació de vulneració i activar els mecanismes de garantia corresponents. Quart, adreçar les persones que creuen haver patit una vulneració dels seus drets civils i polítics a l'oficina corresponent a través del formulari que constarà en el web i fer-ne un seguiment posterior. I cinquè, traslladar aquest acord a l'Oficina de Drets Civils del Departament de Vicepresidents d'Economia i Hisenda. Tenim la paraula. Entenem que aquesta moció és per donar a conèixer i assessorar a la gent. Sí. Per tal que tot funcioni millor, no? Sí. I votarem a favor. Doncs vots a favor. Unanimitat. També presentem una altra moció que ens explicarà la Neus Morales. És una moció de... Ja us passaré. A veure, suposo que esteu al cas que Endesa i altres companyies elèctriques han enviat cartes als ajuntaments amenaçant que faran talls de llum a gent que està en situació de vulnerabilitat i que no han pogut pagar aquestes despeses. Llavors, ells amenacen que si els ajuntaments no paguen el 50% de les despeses, doncs tallaran, abans del 1 d'octubre, tallaran el subministrament. Llavors, nosaltres com a govern considerem que no es pot privar
d'aquest dret bàsic a les persones que tenen més necessitats i que aquestes empreses han de complir amb la llei 24/2015 que es va aprovar en el Parlament. Per tant, proposem el següent acord. Primer, instar el Govern de la Generalitat a prendre un lideratge polític en la defensa dels drets energètics, especialment dels i les ciutadanes més vulnerables, treballant de manera transversal per fer complir la llei. Segon, defensar fermament la llei 24/2015, que és una llei fruit d'una iniciativa legislativa popular i que va ser aprovada per unanimitat al Parlament de Catalunya i que és una de les més avançades del món. Tercer, exigir la condonació per part d'Endesa i les empreses subministradores del deute acumulat per les famílies i persones protegides per la llei 24/2015 des de l'any 2015. I quart, instar a totes les administracions competents a utilitzar les vies sancionadores de manera contundent en cas que les subministradores elèctriques realitzin talls a les llars o famílies no permeses per la llei 24/2015. Teniu la paraula, si voleu. No cal, avui, és un temps bé. Doncs vots a favor i unanimitat. D'assumptes urgents, en principi no n'hi ha, i per tant, sí? Bé. no les té? No ho sé, jo m'ha dit el que m'ha Sí. De Doncs l'institut. Sí. De l'institut, no? S'haurien de votar l'urgència, primer si vols explicar. Explico. Perquè ha entrat l'urgència. Ai, res, és molt senzill, cada un sembla Valverde de futbol. Per això sembla és molt ràpid, cada any seguia es fa el projecte MATS, que és un conveni deixat al Departament d'Educació, als centres educatius i a l'Ajuntament. Aquest any, fins a la setmana passada, no havia arribat aquest projecte a l'Ajuntament, s'ha d'aprovar per clar el conveni, perquè l'han modificat respecte lleugerament respecte als altres anys, i llavors a l'entrar dijous, em penso, o així, vam intentar, gràcies als serveis tècnics, que han anat molt a la idea, intentar incloure-ho, perquè així en aquest mes d'octubre es podrà començar a treballar amb el projecte en els diferents llocs. Bàsicament és això, demanar l'aprovació del conveni per urgència. Hem de votar. Votem amb urgència i votem a favor, ja està. Ja Ja perquè seria, no? Tot amunt. Votem amb urgència, votem amb urgència. Moltes gràcies. Pots explicar més la proposta? Ja està? És repetitiu com cada any, no? Sí, en principi no jo reconec que com que va anar tan ràpid no hem pogut valorar ni a l'institut mateix si hi ha hagut alguna mica de modificacions substancials. En principi no hi havia d'haver-hi cap mena de modificació. Han anat molt tard amb els terminis, perquè la persona que portava cada any aquest estiu han canviat la persona que portava i vam enviar un correu a principis de juliol que volia mirar-se els documents i els enviaria de seguida. Però en principi l'institut ja té els alumnes que vol que hi participin, les empreses que han anat col·laborant en els últims temps també ja estan d'acord en continuar i més o menys amb els alumnes que hi aniran. Per tant, l'idea era tirar-ho endavant de seguida per poder desmuntar en terra. Doncs, si us sembla, passem al torn de pregs i preguntes. Perdó. Hem de votar aquesta proposta. Ja queda sobreentès que sí, no? La proposta a mans, vots a favor? Unanimitat. Ara sí, la tercera de la persona. Tinc 4 punts que m'agradaria simplement explicar, no són ni pregs ni preguntes, que com que no estaven a l'ordre del dia us els explico ara. Són temes d'interès i bones notícies pel poble, per això. Una és l'aprovació definitiva de la modificació del POM número 3, la que té a veure amb l'imprenta pagès, que permet ordenar les seves instal·lacions industrials i possibles ampliacions futures que puguin fer.
Per tant, això suposa la reclassificació com a sòl urbanitzable delimitat dels terrenys on s'ubiquen les instal·lacions d'imprenta pagès. Només ens demanen un text al fosc que ja està encarregat. Després, l'altra bona notícia també que és favorable és l'ajust aquella carretera a 25 metres que havíem demanat perquè l'altre es fer el magatzem a 25 metres, també ha arribat, és favorable. Hi ha una empresa que ha presentat una proposta per continuar desplegant fibra òptica als llocs on la primera fase no havia arribat, no entra en el parc antic, i seria una xarxa lliure, és a dir, després qualsevol empresa de telefonia la podria utilitzar. Després, l'altre és de l'àrbol del carrer Fàbriques, que hem tingut bones notícies, ens pagaran ja 226.000 euros segurament a finals d'aquest mes, i això és el que hem justificat fins ara, i quan acabem de justificar, doncs la resta. Abans de final d'any ho haurem cobrat tot, per tant, haurem pagat molt ràpidament. I ja està, de moment. Llavors, els pregs i preguntes, hem fet un resum de les preguntes, però si les vol dir... Jo us he enviat durant aquests 2 mesos preguntes, moltes contestades, i les més urgents contestades, i les altres havíem dit que se contestarien per pla. Tinc el de la cabalgata de Reis. Bé, no, que la cavalcada és un acte que està cobert per l'assegurança civil que té l'Ajuntament, per la responsabilitat civil que té l'Ajuntament, i els voluntaris que participen en ella també estan coberts. Llavors estem pendents també de fer una reunió amb el grup de voluntaris que es portarà aquest any, i llavors en cas del proper ple ordinari podríem donar més detalls, però la responsabilitat civil ja no s'està. Això per descomptat no era pels carruatges, els elements mecànics. Sí, és el mateix. És a dir, com que els elements mecànics no estan homologats, a veure si a través dels anys es podrien homologar o buscar un altre sistema. Sí, bueno, és una de les qüestions que... Bueno, encara fa 3 mesos, vull dir que no... Sí, això, en el proper cap podem donar més detalls. Després l'altre sobre banyar-se al riu Ter. Bueno, aquí tinc moltes coses a dir. Al principi mai passa res fins que passa, s'ha de passar. Bé, a veure, per on comencem, perquè és bastant llarg. No, la llei de... I ara més que sigui vostè... Sí, president del Consorci de Ter. Fer alguna cosa, o almenys senyalitzar, dient que no es pot. Bueno, ho hem senyalitzat 2 vegades i ja ens ha perdut el senyal. Però si et fixes des del Pastoral fins a la desembocadura del Ter, la majoria d'ajuntaments no posen res. I això sobreentén que si no hi ha el bany autoritzat, és que a més per autoritzar el bany hi ha tota una sèrie de requisits a fer. Parlem-ne, perquè ho hem estat mirant i no ho podem fer, l'Ajuntament d'Anglès almenys. Motius. No es tracta d'una competència pròpia dels ajuntaments, que ve regulada per l'article 66 de la Llei de Bases del Règim Local, que especifica quines són les competències. Si bé l'ACAT diu que això són els municipis que ho han de sol·licitar i que ja els autoritzaran, cap llei diu que sigui una competència ni de l'ACAT ni dels ajuntaments. I com que hi ha aquest buit, es van tirar per l'estiu hi ha temps. No hi ha temps de res. No hi ha temps de res. Primera perquè al no ser una competència pròpia, l'ARSAL, que és la llei de racionalització de les administracions públiques, prohibeix als ajuntaments engegar competències impròpies, que seria el cas, o en tot cas s'ha de justificar que no afectaria l'economia. I el primer escull el tenim amb l'intervenció que tenim aquí davant que ja ens dit que és inviable. Per què? Doncs perquè representa que hauríem de contractar monitors socorristes, hauríem de fer una assegurança especial. Això ja ho sabem. Ja, però... I després hi ha el pantano que va venir i tanca les comportes. Hi ha el pantano que tanca, vull dir que no podem habilitar les de davall perquè ho hauríem de demanar a intervenció i a sobre... No anava per habilitar-lo, anava per dir que no us banyeu que us podeu fer mal. I anava per aquí i no us banyeu que us podeu fer mal. Molt bé. Doncs ja està. No estem d'acord.
Ho tornem a posar, això, cartells i havia hagut. I ara, perquè no enganyeu, que us podeu fer mal. Mira, Antoni i jo n'hem agafat més d'un de mort de dins. Sí. No va, els anys 70. Jo pensava que anava a és que en algunes la fotografia de fer els tràmits, faríeu els tràmits, semblava que ens estàveu a demanar-ho. M'explico malament. Vale. A l'altre sobre la rotonda de Can Biel. La rotonda de Can Biel, no us podeu explicar. Ja, la rotonda de Can Biel, i quasi, bueno, l'empresa el que s'hi va encarregar el projecte, PEXA, ja l'ha entregat a l'enginyer, i l'enginyer l'està revisant. Està revisant. L'està revisant. Un cop revisat, tirarem endavant. Bueno, era el més important, nosaltres ja m'heu anat contestant. Nosaltres fa referència als quadres elèctrics, que seria bo perquè... Mitjans de més, que s'ha sonat per les notícies, si vols. Mitjans de més, també l'empresa encarregada Ecovac, que s'hi va demanar el projecte, a mitjans d'aquest mes que ve, s'ha compromès a entregar. A partir de llavors, revisar plecs i... Aquest és el més sensible per mi. I, bueno, un dels més sensibles. Després, també us escric que seria una sobre llums LEDs, com que ara es volen fer els canvis, i l'altre dia amb l'Esteve vam llegir unes notícies, vaig fer unes consultes sobre el llum LED. I diu que aconsella, en lloc de posar llum LED blavós, fer el llum LED amb més groguenc, més llum pàl·lida, perquè aquest diu que pot prevenir el càncer de mama i de pròstata. Això és el que posava el comentari. És dir, tenir-ho present amb les futures licitacions. Tindràs en compte. No, sí, ja sé pel cas d'aquest estudi. Després hem vist que hi havia un deute de 3.000 euros del GAE. Molt bé, bé, aquestes modelos venen de la festa de l'any passat, dels espectacles musicals que es van fer l'any passat, amb els gales com per l'Armament, el vídeo ja està aprovat i... I després també... No, ja confiem. No? Sí. Ja en tenim. I després també relacionat amb les gales, a veure si cada dia van arribant factures noves i així. A veure quan estiguin totes, si ens podeu mirar l'estat de comptes del 2018 de l'any passat o d'aquest any. Sí, ja va arribar. La factura de contractes que arribar només que ve l'altre. Vull dir, no és pas urgent. Les del 2018 i del 2019. Jo tinc una pregunta, perquè les del 2018 tinc constància que li vam enviar. Sí, hi ha una sortida, que és la 10.472, de data 26 del 2. Si ja s'ha arribat, no... Però no hi ha problema, la torno a enviar. Perquè inclús amb... Ja, però la vam enviar a l'Excel. Sí, no sé, em passa que fa molt de temps que igual no te'n recordes, però bueno, la tornem a enviar això. I després sobre el salt Santa Magdalena, si es faran més reparacions. No, és curiós aquest tema, el salt Santa Magdalena, que va sortint quan... Si va sortir fa uns 8 anys o així, va sortir el diari, es va reclamar per part del grup Pau. Ara han passat 8 anys, torna a sortir, es van governar durant 4 anys, es van deixar, segons escrits, 600.000 euros a la caixa, on el pla de barris n'hi havia prou i de sopes per poder fer això i no es va efectuar. Però ara el que sí que t'exposarem és per què no s'ha fet. En aquest cas, perquè no s'ha inclòs en el pla de barris. El pla de barris no s'ha inclòs perquè amb els números a la mà que teníem no hi havia capacitat d'afrontar-ho, potser sí la inversió, però el que sí que tenim clar és que el que no podem fer és el centre cívic que hi ha projectat allà, mantenir l'arcada de Can Verdaguer, que és l'emblema del poble, i continuar mantenint en tota l'àrea del Vallès. Llavors, com més espais obres, més costos tens, més difícil de mantenir és. Per tant, a la sala Santa Magdalena farem el mínim imprescindible perquè s'aguanti, però el que no podem fer és desenvolupar un centre cívic ni desenvolupar el pla de barris perquè, entre altres coses, s'acaba ja aquest desembre i no hi ha temps material per poder-ho tirar endavant.
en l'arcada de Can Verdaguer per concentrar, reforçar l'arcada de Can Verdaguer i concentrar en menys edificis tota l'activitat que per tant implica tenir menys costos de manteniment i poder-nos mantenir millor. Això no vol dir que a Santa Magdalena no es muntin a mantenir que caigui a terra i es puguin fer un mínim de coses i després més endavant ja plantejarà quins usos amb els quals podem comptar amb el nostre Si vostès creuen que és més adient així, nosaltres teníem pensat l'altre. Sí, nosaltres quan no tenim ocasió no ho feu. És dir, per menjar, si tens ganes de menjar, tens que tenir menjar. Si no hi ha menjar, no pots menjar. No sé si m'explico massa bé. Sí, no, perfectament, però no ens explicava això al final de la legislatura passada o en el començament de la legislatura passada en diverses ocasions. Sí, però perdoni, quan nosaltres vam agafar el que diu vostè fa 4 anys, nosaltres al Pla de Valls hi vam fer entrar a la Santa Magdalena. El que passa que ningú comptava, primer, que la Generalitat passés el que passés, que baixés tan fort, és a dir, sempre es havia parlat de fer-ho tot. El que passaria per dir el tema de la Generalitat, que abans de baixar, i per això per la Santa Magdalena el nostre era de declarar tot allò. Ha de declarar l'arcada i de declarar de Santa Magdalena. L'arcada es feia un mínim. El que passa que no feien, el que no volien fer era un moment. L'arcada no es feia, el que han fet vostès, això no. No estava Estava en un projecte de l'Unicasol. Hi havia alguna cosa que el que no hi havia era el que feien tot un segle V, això no, tot això res. Es va fer un just, l'arcada havia fet un just. O sigui que anava tot destinat a Santa Magdalena. Al final la decisió era bastant senzilla, és a dir, jo poc em queixo si és més. Jo només contesto amb el senyor Boigues perquè diu, home, perquè vosaltres no ho vau fer. No ho vam fer primer perquè vam estar els 4 anys i el Pla de Valls durant el nostre temps es va treure perquè ens van dir que no hi havia diner i no es va poder fer. Això ja d'entrada, això és el tema de la Generalitat. Potser que sí que es va fer, que el canviat nomenat el Castellí, que es va engegar el... Sí, però vull dir, quan el Pla de Valls nostre no es va poder fer, o ens el van aplaçar, si no recordo pas. No podien. No, i deixant a part el que hi havia, el deute que hi havia pel mig. Però deixant a part d'això, a més o menys el van aplaçar. Sí, perquè allà tampoc hi havia calés. En qualsevol cas, em refereixo al que ha dit també, quan no tens per menjar no fas més. Quan nosaltres que ens vam trobar... Un moment. Quan ens vam trobar al Pla de Barris, que no s'havia pogut fer res en els anys vostres, en aquell moment teníem uns diners, poquíssims eren. No sé si us en recordeu, la primera aprovació de tirar endavant el Pla de Barris era de 300.000 euros, feia riure. Acabat vam anar millorant, vam dir, ara podem fer això. Acabat vam anar millorant, ara podem fer això altre. Però esclar, els 2.600.000 euros que hi havia aprovats del 2010 és impossible ara, i és impossible ara també. Ja ho havia pensat. Que poc ho estan dient, això. Que es feu l'arcada i s'ha fet què? Però vull dir, jo més un dels vull dir per què vosaltres no ho havíem fet. No ho havíem fet per totes les raons. Una era perquè no van donar els diners de la Generalitat i segona perquè estàvem de manera que estàvem. I tampoc hi havia cap mena de projecte. Es va fer... No, hi havia una memòria feta per una memòria... Exacte, havia fet... Aquí podríem anar... No, el projecte sí estava fet. No, mira, el que s'hi volia fer, espera que no l'he buscat. No, molt fàcil. 2 sales polivalents, 6 aules, més altres sales, vestidors, serveis i un magatzem. I es posava que valia 800.000 euros. I esclar, a l'hora de tirar endavant tot plegat... Cada 350 i això 800... Per 50 més, l'expropiació, no? Hi havia... No, l'arcada, el de dalt. Que pujava més. I més Bueno, ha anat així. A l'hora de triar, fa molt diferent. A l'hora de triar, tenies 400.000 euros. Què haguéssiu fet? Un projecte ben fet per cultura, per rehabilitar l'espai més emblemàtic del poble, o una fumada d'un senyor dins d'un despatx un moment de carta als Reis, que no hi havia ni projecte per tirar endavant. I havies de decidir en un mes. Al seu moment s'és fet el projecte. Allò va ser
al No, començament. en el moment que érem nosaltres, ara parlo amb el Josep, que era d'acord. No, has de poc ens queixem. Perdona, del que esteu fent vosaltres, si poc ens queixem, ja ho trobem ben fet. Si poc us ho hem dit, no t'hagués contestat, si no digues, diguent-li el per què que no. O altre, mira. Doncs ja està. haguéssim triat igual. Un moment. No, tinc una pregunta, no és una pregunta, és que és un parer. Sí, has dit un parer o no sé què és, ja. Amb el senyor Blanquer. Dues una pregunta. Baixant el que comerç, indústria. Baixant. Allà hi havia un mirall que anava molt bé, pels que baixaven, i sobretot quan hi ha bastanta gent que el pas a peatons, que no veus els que venen de Santa Coloma. Tenim pensat tornar a posar, perquè allà sí com baixes, i sobretot quan hi ha gent... No sé si en tinc cap a la vegada. No, i hi havia jo, el que hi havia abans, el Can Carsabó. N'hi havia una a davant de Can Carsabó. Se n'han anat recol·locant. I allà perquè quan surts, i sobretot, i si vas amb un camió, encara més, només és això. Si n'hi ha alguna de la brigada, es col·loca, i si no, s'ha de fer... Hem de fer Comanda. Només és això, doncs, vinga. Ja apuntat queda. Teniu alguna pregunta més? Jo no. No sé. Del pous aquest de l'Olímpic. Abans sí que ho vam dir al Sí, ple passat. heu tingut en compte del pous de l'Olímpic. Seguim igual que abans, està sobre la taula dels tècnics, això, i va per allà. Va guanyar. No sé si el públic els tenen, no? Bueno, us podríem convidar aquest divendres, I divendres, per mala sort, em vaig casar fa molts anys i marxo. Això no és això, que no costa un bat d'això. I vas a tot dia? No, a Andorra, amb una cosa. Doncs divendres hi haurà un acte contra el canvi climàtic, que és el divendres que hi ha la vaga mundial dels estudiants. Llavors aquí anglès hem pensat al matí, col·laboraran totes les escoles i l'institut, i farem un acte que els jardins de Can Cendra, hi haurà uns parlaments i els nanos podran expressar-se i intentarem col·laborar una mica amb aquest. Bueno, jo ja m'excuso. Aquí no ho fem. De 10 hores. Els mòduls del matí també Aquí els jardins de Can Cendra. Els mòduls del matí també tenia classe, no pogués pogut venir. Per aquí a la tarda. No feu vaga, els estudiants del Salesià. Ells s'ho perden. Posats a convidar el 3 d'octubre, torna a la caminada del carrilet. Home, ja ho sé prou. S'ha de tornar a recuperar, i aquell recorregut que fas en 35 minuts. No hi ha el de peu. Però els peus ja podrem veure tot. Molt bé, doncs aixequem la sessió, gràcies.